amb son germà, el comte de Cerdanya. Com àliga que l'àliga acompanya, de ball a talla ferro de Canigó un matí. Ve amb son fill de caçar en la boscúria, quan el sentiri místic a Cantúria se n'entra l'ermitatge de Bot de Sant Martí. L'ossant des del cavall vestit de malla encès d'amor, d'un cop d'espàs a talla per abrigar un pobre sonribetat mantell. Gentil, la ligua tendra s'armadura, contempla i amb coratge que no dura. Mon pare, diu, voldria ser cavaller com ell. No he fet amb vos contra el mansó la guerra. M'ha vist l'espatll de l'enemic, la terra. No regui jo amb sang meva i amb sang de serraïns. Per què l'heu ni l'escut que tants donàreu a mi sol, fill vostre, me'l negàreu? No infanten ja les mares, guerrers i paladins. Fill, hereu de ma glòria i mon llinatge, ta petició m'agrada i ton llenguatge. Demana si a ton oncle li plauen com a mi. És hora, tanmateix, diu l'altre comte. Puig no és ja cavaller que en sia prompte. Que vella nit les armes, jo l'en faré al matí. La llum de l'alba al peu de l'ara el troba, com un colom vestit, amb blanca roba, regalant-se amb l'aroma de cristians consells, sanitosos consells que abans de gaire, com papallones volant en l'aire. Més ai, son cor novici també volant amb ells. Deixa després la blanca vestidura i li donen a peces l'armadura, damunt lo camisol lo platejat per punt. Abriga amb lo que amb mall sa testa vella, son cos gallar i fort amb la rodella que du les quatre barres i un sol ixent damunt. Guifre, son oncle els esperons li posa, fent una creu en son genoll que rosa amb una encesa llàgrima. L'espasa empunya pres, que un raig de sol llueix damunt de l'ara. I a gentil per cenyir-la se prepara del puny a la creuera fent-li donar un bes. Avui s'escau la plec de l'ermitatge en diumenjats i van en roniatge pagesos i artigaires, pastors i cavallers. I a Sant Martí quiscun un do demana, un do que els concedeix de bona gana. Els camps bones anyades, infants a ses mullers. Els dos comtes s'asseuen en la molsa, lligats pels sons i melodia dolça. Gentil plantat a l'ombra se queda d'un auró, mirant els qui la música destria i encadem uns amb altres l'harmonia. Com lliga les idees ardent d'inspiració. La sardana, com enfilall de perles que s'esgrana, ne surt també griseu de la rosa del ramell. Amb gentilesa arranca de sa testa la corona de reina de la festa i amb mans corre a posar-la del cavaller novell. Més queda l'arribar-hi entrebancada de talla ferro, amb la terrible ullada que sense paraules diu-li: cruel, doncs on vas? La corona li cau l'oferir-la i al baixar-se el jove per collir-la amb veu de troll i crida son pare: doncs què fas? Què té que veure amb tu, queixa pastora? Pare, respon, és del meu cor, senyora. Collint gerds i maduixes un dia l'encontrí. Ull presos un de l'altre ens estimàrem. La promesa d'amor amb què ens lligàrem, sóc cavaller, si es trenca, no es trencarà per mi. Doncs de ton cor esborra aquesta imatge o et tornaré de cavaller a patge, les armes arrencant-te que no sabràs honrar.
Gentil, resta esblaimat. A part, un roure que el llamp acaba de ferir i ploure. Veu a sus peus ses branques. És un front d'escoronar. Avergonyida, ella s'adossa un arbre. Per estàtua, prendria-la de marbre, qui no vegés ses llàgrimes reixar com una deu. No ho veu la gent del ball ni se n'adona. Qui dansa joiós, què se li en dona de la margaridoia que aixafa sota el peu? Far grandiós com un promontori amaga, darrere el Pirineu el sol s'apaga i els ulls d'alguna estrella se veuen llambregar. No tan brillants, ni tan amunt com elles, sobiren en el bosc que altres estrelles i sou un cant de cèltica tonada a ressonar. Del bosc de Canigó són els fallaires que dansen, fent cuatejar pels aires ses 30 enceses falles com 30 serps de foc. En sardana fantàstica voltegen i de mà en mà, tirades, espurnegen de bruixes i dimonis com està fent un joc. Dels fallaires al ball la gent se dansa. Les nines deixen la primera dansa. I un dels joglars, al veure's tot sol amb els fadrins, llança amb quimera, mossegant-se el llavi. Eixa cançó de verinosa gravi com un grapat de víbores i negres escorpins. El dia de Sant Joan és dia de festa grossa. Les nines del Pirineu posen un ram a la porta. D'ençà que una n'hi hagué d'uns blavencs i cella rossa tenia una estrella al front i a cada galta una rosa. Un fallaire li ha caigut a l'ull malaja la brossa, n'ha par un esparverot que fa l'aleta una tórtora. Rai-ra-ra-re-ro-ro, rai-ra-ra-re-ro-ro. Ha escoltat los romans un vell fallaire i rebatent irats se falla en l'aire. De tres cantors sortint li s'acaga amb lo joglar. D'un cop de puny sa corna musa aixafa. Lo rústic trobador amb ell s'agafa i de bastons d'alzina s'aixeca un alzinar. Entre els minyons del pla i l'ús de la serra va rompre, valga'ns Déu, lo crit de guerra. Quan altre crit més aspre los agermana a tots. Los moros són a la ciutat d'Helena. Ja sus eixams negregen en l'arena i encara glops n'atrauen 14 galiots. Anem a rebessar-los, Guifre exclama, aixecant-se vermell com una flama. El temps que talla ferro muntat llança un cavall, diu, jo a copsar-los vaig sobre Port Vendres. Llançau-me'ls aviat com anyells tendres del Tec amb les onades a rodolons i avall. Jo vinc amb vos, l'ovell gentil li crida, donant-se un corset tota la brida. Lo comte Tallaferro, no vingues, li respon. A qui et creava cavaller suara serveix-lo un any o dos o més encara. Fill meu, que no li faces mai abaixar lo front. Diu, i ja romp com àliga los aires. Sols per fer-li llum, alguns fallaires s'endú per companyia los més lleugers i forts. Gentil amb Guifre a Cornellà davalla, lo rebull somiant de la batalla, lo bracejar dels vius i el cap posar dels morts. Pels camins de Capcir i de Cerdanya ja volen missatgers a la campanya, cridant a vells i joves peons i cavallers per sortir de Conflent en so de guerra. A l'hora en què somriu l'alba a la terra, a l'hora en què fer llenya se'n van els llenyaters. Thank you.
Com ressona un buirac ple de sagetes, del ballester en la robusta espatlla, al peu del niu de sus amors, dolcíssim, quan ronca la maror de la batalla. Així avui vora la Tet ressona ple el castell de riades, tocs i llances. I encara pugen fent remor de ferro cavallers i peons per ses escales. Se n'omplen cambres, corredors i porxes, mentre els corsers renillen en la clastra. En son palau de Cornellà està Guifre, i així gentil vigila d'avançada si cap ombra travessa les boscúries, si s'encén en lo bosc cap a l'Imara. Sembla la serra un gegantí magnoli quan s'esvedellen ses punzelles blanques. Veient-les lo donzell tan argentines, sus ulls ardents de fit a fit i clava. Son escuder atlètic se n'adona, pel canigó nascut en una obaga. Lo que mirau, li diu, no són congestes, són los mantells d'ermini de les fades que dansen a la llum de la salístia dels estanys de cadí vora les aigües. Si el més bonic i perlejat tinguésseu, vos valdria gentil més que l'espasa, més que dels llibres tota la saviesa, més que l'or i l'argent dintre de l'arca. Si us plagués navegar, veles tindríeu. Si volguésseu volar, tindríeu ales. Més és castell on qui va no en torna, sols un de cent que hi pugen a davalla. Ell no ha oblidat a sa Griselda, estrella, que el matí de sa vida il·luminava. Pobre gentil, dintre son cor de jove, lluiten de mort l'estimació i la pàtria. I quan l'amor tirà dins un cor tendre lluita, no és sempre lo de ver qui guanya. Trigaré a ser-hi, Fabrosenc demana. Galopant, li respon, a tota brida podeu tornar a ser primer que l'alba. I per camí d'isars lliure s'empuja i per los grenys com rapinyells s'arrapa vers on blanquegen los mantells estesos. Tofes de neu sense trepitjar encara. Un novira al vell mig brufat de perles, lliri enjoiat per gotes de rosada. Quan ell va prendre'l, com de terra eixida per l'altre bec, l'estira, hermosa dama. Què et feu, dient-li, ma gentil senyora, que així li robes un mantell de randa? Qui és, doncs? Li pregunta ell. Vine a veure, ja que has volgut, traïdor, agraviar-la. La flor de l'hermosura que somies, veuràs en quin jardí floreix i grana. En un pradell, al cim de la carena, gentil veu la regina coronada, coronada de verges que la volten teixint i desteixint mítica dansa amb sus braços i peus, blancs com l'escuma que juga amb les petxines de la platja. De flor de neu la cabellera rossa russola en capdells d'or per les espatlles. Temerós i pensiu l'acostant-s'hi, sent florir en ses galtes la vergonya. Perdonau-me, li diu, real princesa del gran pitxer d'esta muntanya rosa. No fos una punzella corretira, vos de mon cor seríeu robadora. Gentil, ingrat gentil, ja no em coneixes. Jo sou eixa flor de ta memòria. Ton cor era l'ogerc que jo cercava quan veres-me allí baix, ardera hermosa, amb mafalda vessanta de maduixes, de jessamins endormiscada a l'ombra. Gentil lligat per invisibles llaços, va seguint l'encantada que, traïdora, estrafà la figura de Griselda. A un signe de la fada ses donzelles amb flocs lo lliguen, cintes i garlandes. Senyora, ell va dient, deixau-me lliure, 200 arquers m'esperen en la plana. Si a la lluita no els meno ans que el sol isca, tots 200 me diran traïdor a la pàtria. És lluita més suau la que t'espera. És lluita d'amor, on l'amor guanya. Si és la cadena que et posi tranquívola, de ferro en tinc, d'argent i d'or encara.
Canigó és una magnòlia immensa que en un rebrot del Pirineu s'abada per abelles tefades que la volten, per papallons, lucisnes i les àligues. Formen soncals escarides serres que plateja l'hivern i l'estiu d'aura. Grandiós veire on veu olors l'estrella, los aires rellentor, los núvols aigua, les boscúries de pins són sus barbissos, los estanyols ses gotes de rosada. I és un pistil aqueix palau aurífic, somni de loja que del cel davalla. Muntanyes regalades són les de Canigó. Elles tot l'any floreixen. Primavera i tardor. Arriat per set aines amansides, allí els espera un carro volador. Pren el pujar i flor de neu les brides i s'emporta a volar son aimador. D'or verge és feta la real carrossa, d'argent, perles i vori ramejada. Set genis en set anys l'han fabricada dins un palau de fades d'Orient. Al florejar les pirenaiques cimes s'arroda de set raigs vola lleugera. En l'herba i neu sense deixar rodera, com lo carro del sol pel firmament. Un gran arbre ajagut és lo Pirena, que mira ses brancades poderoses esvariar-se de València a Roses, entreteixir-se amb serres i turons on penja, com ses flors immusteïbles, les blanques caseries i vilatges, i més a prop del cel, los ermitatges, que ens semblen allí dalt los escalons. Des del palau a la Bastrita ballen del Pla Guillem les collades verdes, i de Rujà, les àrides esquerdes que el granat enriqueix, fugen volant. Deixen en ella del Pirena al Tíbul la turonada Costa Bona enrere, que sol del Canigó la cordillera, com a cadena aurífica un brillant. De puig en puig, pel coll de Finestrella, s'enfilen de Puigmal a l'alta cima. Tota la terra que el meu cor estima, des d'ací es veuen serres onejar, Olot i Vic, Empúries i Girona, i allà en lo cor de l'Espanyola marca lo Montserrat de quatre pals com barca que d'Orient la perla ens ve portar. Lo clot de moixeró verdós i ombrívol, de susavets i pins entre les branques, los veu passar com dues perdius blanques de l'estèril cadí per lo crestall, on l'estram polisar per refrigeri troba sols amb l'olíquen de l'altura les perles de l'aurora i l'aigua pura de la font regalada del cristall. És el cadí la serralada enorme, ciclòpic mur en forma de muntanya que serva el terra ple de la Cerdanya, per on l'ocegre van fundint-se el llit, resclosa fora un temps d'estany amplíssim, on en llur fugosa jovenesa aqueixos cims miraven la bellesa de son alt front avui esblanqueït. Avui l'estany no hi és, i alta muralla d'un castell de titans és eixa serra, per escudar la catalana terra feta sobre el dors del Pirineu altiu. Nou Fonts, Carlit i Canigó i Maranges són ses quatre ciclòpiques torrelles, i són eixos turons a sentinelles, on encara les àligues fan niu. A travessar amb l'ocicolís aurífer, la carrossa es desvia vers Salòria. La Seu d'Urgell, com pàgina de glòria, llueix enmig d'un pla sedós hivern. Per fer-li de vinyetes argentines, l'Ovalira i l'Ocegre s'ajunyeixen i de verdor corones li teixeixen amb l'ocel i la terra de concert. Lo riu de Santa Magdalena, un brívol cap a occident la fa de ribereja, passant pel bosc, perquè gentil no veja de Sant Joan de l'Erm los ermitans. De cim en cim va de rubió pentina i sota bresca encollegats li ensenya la rica argenteria que en la penya per algun geni amb enciseres mans. Volant els cingles de Montseny li ensenya les cascades bellíssimes de Gerri i en Capdella, en Espot i Baciberri, constel·lacions d'estanys d'atzur i verd. Les tres valls de Pallars, que la calitxa de Boirina amb son rossa que en mantella li semblen solcs que gegantina rella les tres branques del Noguera obert. Li fa veure avui eixa flor que es bada d'un caos de granit en les entranyes i d'aqueix bosc de puig ombres estranyes. La roca dels dos homes encantats i dant més bri de les esquerpes d'aines el cim de Neto maleït s'enfila com qui vistos els baixos de la vila vol veure la millor des dels terrats.
Què són els Pirineus? Serpent de forma que aixina encara de la mar d'Astúries per veure l'aigua on se banya Empúries a travessa pel mig un continent. Quan ja la mar Mediterrània arriba, al mirar-la, potser tan espantable, amb un cop de s'espasa formidable en dos l'omig partir l'omnipotent, entre sus dos bocins, que el cop allunya vers França l'un, si l'altre vers Castella, verda, soliua, agraciada i vella, obre un si florit la vall d'Aran. Atrets per sa verdor fresca i gemada, los dos enamorats sovint s'hi giren. Més prompte ses belleses no s'obriren, puig l'ombra de la nit los va abrigant. A la tèbia claror de la Celístia, la lluna uneix la seva blanquinosa. Plugim de fulles d'argentina rosa, que el puig copsa amb la falda de savall. S'abriguen les pinedes adormides amb aquell vel de calitxosa glaça i amb aquell raig del llac que en l'ample tassa juga del riu l'arruixador cristall. Vessant-se el d'un a l'altre amb dolç murmuri, los tres llacs de Tristany són més hermosos. Puigdalba i Font d'Argent més blanquinosos, amb llur brial de neu que mai se fon. Les valls d'Ordino i d'Incle són més plenes d'harmonies, de somnis i misteri. El raig que hi deixa ploure l'hemisferi, a la serena de qui cova el món. Contornejant la coma d'or herbosa, segueixen la riera de Fontviva, per una branca de sa verda riba escalant la muntanya de Carlit. 40 estanys blavosos lo coronen. 40 estanys de virginal puresa, en quiscun d'ells, amb tota llur bellesa, se miren tots els astres de la nit. Com àliga real, que el vol a baixa, declina el carro d'or a la bullosa, en prat esmeragdí, rúbrica hermosa, xifra d'argent brodada en verd domàs, i d'aquell riu la cinta enguilejant al peu del Canigó les daines guia, on ja la goja el seu gojat voldria, tement que un altre amor no li robàs. Lo pastor, que sus passos se deixonda, obrint mig somioses les parpelles, creu que baixen del cel dues estrelles per qui en la terra algun amor somriu. Les estrelles, que des de l'hemisferi aguaiten, creuen veure amb sa coloma un colomí d'immaculada ploma que al cim d'un campanar vola per fer niu. Muntanyes regalades són les de Canigó. Elles tot l'any floreixen, primavera i tardor. Tallaferro va com lo vent, volant per les altures del Pirineu. Tan bon punt ahir vespre deixar l'aplec, seguiren los fallaires en reguitzell. Són fills d'eixes garrotxes, tots sapadencs, germans de les alzines i dels abets. El comte Tallaferro timbes avall davalla com lo núvol del temporal, prenyat de pedregades, de trons i llamps. Los serraïns que hi troba no són pas molts. El primer colp que venta sembla sortós, a part que el moro fuja a les naus i tot. Quan lo comte donava el primer colp, ardits per ses espatlles li feien foc amb fletxa enverinada que seca el cor. 14 moros negres, bons per butxins, amb cadenes lo lliguen, com un mastí. A l'aigua se l'enduen. Més aigua endins, negroses són les ones, negra la nit, i està més negre encara son esperit. Son esperit que plora dintre aquells llims. Aixeca els ulls en l'aire, plorant a rius. D'una estrabada trenca ferro i cordills i a les veïnes barques envia un crit. Fallaires! A les falles de Sant Martí. Els moros no l'entenen, estan tranquils. Qui vella en la coberta del comte riu, qui dorm dintre la popa segueix dormint. No dormiran pas gaire si resten vius.
Quan els moros se desperten, el gran cruixit de les naus que s'inflamen com polvorins se troben sense espases i entre enemics que ja damunt ses testes les fan lluir. Les ones que eren negres van s'aclarint, tornant-se enormes lloses d'un cementir on moros que bussen a cents i a mils, enterrats abans d'hora, de viu en viu, mentre els fallaires naden fugint, amb la pregària als llavis, l'espàs als dits. Quan arriben a terra, l'aurora hi riu. A sa claror enroll d'un lofort capdill, aquí la sang de gota de fil a fil. Un vell fallaire senya a son dors ferit. Però damunt la ferida passa los dits, com si tragués a fora lo mal de dins. Bon compte, li demana. Vos faig patir. D'anafres com aquesta, pastor, m'enric. 19 mon cos ne duia i ara en duc 20. No és per mi que sospiro. Que és per gentil. Quan penso, pobre pare, què fa el meu fill? Don Canigó, gegantí gentil, en la cima es troba, davant d'un quadre diví que tots els sentits li roba. Amor, amor, on me pujares? On sou, amics? On sou, mos pares? I jo mateix, digueu-me, on sou? Digues-m'ho tu, Griselda vella, marmosa estrella de Canigó. I tu? Ets del cel, guspira eterna, o sols fantàstica lluerna, d'ús a l'infern o al paradís? Més és així tan dolç lo viure, veient somriure ton ull blavís. Què se me'n dona de la terra, si et tinc ací, anéssim de serra? Més com nos mira el sol naixent, porta'm vers on surt, com poncella que s'esvedella pel firmament, dus-me vers on los ulls va cloure, de sa carrossa l'or fent ploure, rei que retira son palau, i de son golf al golf d'estrelles, buguem entre elles per lo cel blau, pugim amunt de branca en branca, des d'on lo món com arbre arranca, fins al cimal entre el fruit d'or, pugim amunt i amunt encara, mostra'm la cara del Criador. Més si jo et tinc, per què m'enyoro? Si tu em somrius, doncs per què ploro? El cor de l'home és una mar. Tot l'univers no l'ompliria. Griselda mia, deixa'm plorar. Gentil refil encara, entre sus braços l'arpa respon a son darrer sospir. Quan a prop les aloges senten passos i porugues arranquen a fugir. És Guifre el d'Arrià, quan en mal hora fa 3 dies, gentil deixar la vall, com riu que rasa i flama que devora de serraïns i queia un de vassall, del Canigó s'enfila a l'alta cima per veure'n sa rodàlia que s'hi mou, per veure el rosselló que tant estima, com lo podria deslliurar del jou. Quan hi troba gentil, 3 dies feia que en ell pensava de qui m'era full, i sense l'espàs aquell senyil i el veia, i com es clau amb un collar al coll, quan per sa culpa el moro tot ho aterra, a part de fa desencisat i ull pres, lo veu venent a son amor llur terra, i com resclosa plena no pot més, a la primera empenta que li dona lo que bussa i rebat per l'estimbany, on un ai de moribund ressona, omplint de pena i de tristor la vall. Com un arbre ufanós que en sa florida arranca en la cinglera un terbolí, gentil des d'allí dalt va, sense vida, rosolant a la plana de Cadí.
El comte Gifre encara dir està foll, plantat dalt de la cima de Canigó. Entre el cel i la terra se veu tot sol. Se llevarà la vida com un covard, seguint l'hermós cadàver córrex avall. Se tirarà el feréstec gorg de Balaig. I a baixa de la cima tot esverat. Per damunt de Balmanya fa ressonar la trompa que sonava i duia el combat. No triguen a respondre per les afraus, los joves capcinesos, los vells sardans, de plegadisses llances, quan té un bon ram, el rosselló de balla com una allau que creix amb lo que troba tot rodolant. Així és que talla ferro de l'aigua surt, los ballesters arriben de Besalú, amb los arcs a l'espatlla, lo d'art al puny, los moros que corrien amb gran esbull de la salanca els cingles de caribús, vers lo port de Coll Lliure, quan veuen fum, aquell que menys corre sembla cabruns, los mena un gegant negre, molt rebessut, lo nom que els seus li donen és de Jadur. Quan veu les naus en flama, la sang li bull. Los ballesters del comte formen un mur de carn humana, llances i escuts, més los murs també cauen si el colp és dur, i com los colps del moro mai n'han plogut. Los serraïns són 30-30 per un, i és, ai, ferit lo comte que més us puny. Quan ja es veu sense forces, a la caigut, per cel i mars i terres passeja els ulls. Alçant los ulls, ho mira quelcom que llu. Serpent de ferro que entre muntanyes surt. No són soldats del moro, puig aquest fuig. Són los del comte Gifre. Comte volgut! Oh, Gifre, el comte Gifre, mon bon germà, atura'ls tu i fereix-los, ara si mai. Lo comte és de Cerdanya, los camins sap. Enfila una drecera vers carrençar com si giràs les aigües per recular. Tot seguit l'avantatge us ha cegat. I al creure'l, ells darrere lo surt davant. Entrega't, crida el moro, i ets perdonat. Lo moro per resposta li fa enviar en seca pedregada còdols i dards. Llavors lo comte exclama, molt enutjat. De mi vols la vida. La mort tindràs. Són d'estrès per on, a dret el gegant, la llança en sa mà dreta, l'escut al braç. Lo comte Tallaferro està mirant com àliga ferida des d'un tossal. Los primers colps que es venten no són en fals, estallicons les llances creuen l'espai. L'un s'arranca l'espasa, l'altre l'alfang, i es mosseguen pels aires, guspirejant. Amb les guspires salten gotes de sang. La cimitarra mora sembla una falç feta fer caure testes com brins de blat. Cercant-la de bon compte, damunt li cau. Lo partirà si el troba, de dalt a baix. Més Gifre se n'adona, lo colp rebat, i abans que el moro aixeca l'arma i lo braç, s'espasa la travessa de part a part. Com un avet que baixa tot rodolant de timbera en timbera, quan Jadur cau, ressona amb terra trèmol tota la vall. D'ençà que el moro hi queia, fa 900 anys, bé hi deixaren exèrcits petjagolall, ben hi passaren dossos, cabres i zars, d'estius amb ses tempestes i pedregams, d'hiverns amb ses nevades, torrents i allaus. I encara es diu la fossa, la del gegant. Son escuder cercava guiat entre cingleres pels pastors. Estona via cap al bosc rodava. Quan sentí més amunt sospirs i plors. La riera seguint de com alada, arriba un gorg que plega la suada del front escardalenc de 13 vents. Una congesta hi ha damunt, gelada, que mai vegeren fosa els vivents. Allí, amb ses fades, flor de neu plorosa,
El seu amor, lo fred cadàver posa, per mausoleu donant-li el canigó. Set braçades de neu tindrà per llosa, la lluna cada nit per llantió. Així és que deixen lo cadàver en terra, subir a l'escuder dalt de la serra, fent esclaiar lo signe de la creu. Lo mort, al veure foll d'amor, s'hi aferra, arrencant-lo cruel la flor de neu. La goja llança un crit i amb ses companyes va perdre's com boirina en ses muntanyes, que responen amb l'eco a son dolor. Per qui plora infeliç, en ses entranyes, també les aspres serres tenen cor. L'escuder amb sa càrrega estimada, bosc a través per via ensinglarada, tot acurat de vall a Sant Martí. I al posar-la en la gespa de la parada, els dos comtes i oliva són allí. Com faig del Pirineu que el llama a terra, lo comte talla ferro cau a terra. Lo cadàver que estreny li gela el pit. Són cos d'obint ferides de la guerra, més aquest arribar son esperit. De prompte s'arrafà, i punyit per l'ira al seu voltant els ulls encesos gira. Qui ha mort mon fill? Cridant en veu de tro. Vers l'ermitori Guifre se retira, més confós i lleal respon-li: jo. Com un llampec de tallaferro ardenta, l'espasa vola vers un cor lluenta. Més ja robant-lo a son cruel desig, Oliva l'assassí dona una empenta, posant la porta i ell mateix enmig. Puig Déu m'ha perdonat, també perdona'm, o bé la mort que jo he donada, dona'm. De genolls a sus peus, Guifre li diu: xafa'm, o el cor mortífer abandona'm, que em rosega lo cor de viu en viu. Jo amb ell me quedaré en esta muntanya, resolt exclama el comte de Cerdanya. Si el llit és d'un, no hi ha de jaure sol, ja és de la seva mànima companya, des d'avui dormirà en son mausel. Mon fill Ramon ja m'anarà amb herència. Per acabar ma vida en penitència, jo a si mateix vull fer un monestir. Puig no he sabut del viure, la ciència, deixeu-me prendre si la de morir. Oliva li respon: si una satèria en esta obaga ombrívola ha d'haver-hi, traieu l'empelt de l'arbre de Cuixà, que com la nit d'estrelles l'hemisferi sembra, de sants la terra en sementà. Camí de Cornellà, el comte Guifre va prendre comiat a la comtessa, la considerosa Gisla. Les paraules que es diuen són paraules de punyidora i funeral tristesa. Adéu, diu ell, esposa de ma vida. T'estimaré com sempre t'he estimada. Més ai de mi, serà des d'una celda d'un monestir que sobre l'oratori de Sant Martí de Canigó s'aixeca. Allí morí devia en una forca menjat per corps, enmig de cel i terra. Ses donzelles voldrien la distraure, i a sus dolors un pensament s'aferra, i a sus records més íntims sa memòria. Tot li parla de Guifre. Les muntanyes, on ell solia batre's amb les feres, la font on ella aixia-li a l'encontre per besull, oferint-li sa mà tendra. La verda coromina amb flors collien, lo marge fresc del riaró on s'asseien, mirant les aigües a sus peus escorres serenes com sojorns de fadrinesa. Thank you.
prompte sou lo cant d'una minyona. Escolta Gisla la cançó i la troba en son enyorament massa escoltívola. Qui serà, diu aquella dona o àngel, que alegre canta quan tothom sospira? Voldria anar a veure-la, tal volta tindria per més penes medicina. La cançó que ella entona és d'esperança de veure-la i madur per qui sospira. Anar amb los moros a lluitar i prompte deurà arribar, potser sa bandera arriba. De la tendra cançó cada posada llança un sospir la conciliosa Gisla, assegurint ses notes d'una a una per son cor trist rosada d'alegria. L'angèlica pastora se n'adona i, estranyada de veure-la i oir-la, què té? Diu condolguda ses donzelles. S'haurà plantat al peu alguna espina? Me l'he plantat al cor, diu la comtessa. Tu cantes dolçament i jo estic trista. Jo que sóc la comtessa de Cerdanya, d'aqueix bocí de Pirineus, Pubilla. Hauries tu trobat en eixos boscos pels afligits la font de l'alegria. Un dia l'he trobat de primavera, dia de cel que l'ànima no oblida. Més ai, l'enyorament, abans de gaire, sus puríssims cristalls enterbolia. Qui és, doncs, el teu gojat? Diu la comtessa. La flor dels donzells d'aquesta riba, l'àngel hermós dels cavallers del comte, sols vos no el coneixeu, que li sou tia. Gentil, diu esglaiada la comtessa. Gentil, respon tot sospirant la nina. I com pel llamp cor secador tocada cau l'esposa infeliç de l'homicida. Ploren conflents, us pagesius i pobles. Ploren l'uniu, la tòrtora soliua. I el cel, on esclata la tempesta, és com sus ulls de llàgrimes font viva. No pot plorar així, Griselda hermosa, que senzilla com és, tot ho endevina. No pot plorar així, que sempre seca, la més crua tempesta de la vida. I no podent sa pena desfogar-se, va enterbolir sa testa juvenívola, fent-li perdre l'oceny. Hermosa estrella, que s'acluca en la nit de la follia. Posant les mans en la sagrada feina, deixant l'espasa a los guerrers per l'eina del manobre, la llança pel magall. I en lo serrat, on sota una llosa en son etern el vell gentil reposa, bellugueja l'exèrcit del treball. En temps d'estiu heu vistes les formigues? Quan daura el sol i es grana les espigues, anar a venir i córrer pel rostoll. L'una el gra basta, l'altra se'l carrega, esta l'empenya, aquella l'arrossega, i s'atresora el gra i es llança el boll. Així els treballadors, mentre un recant a la terra en desnivell, l'altre a la plana o d'un fosso els fonaments per llit, pins a terra i abets l'ullanyataire, que el serrador quadreja i fa el pedraire, lo mateix amb lo marbre i el granit. Enmig d'eix caos de revolta roca, com un espectre en la mateixa boca de l'abisme s'aixeca el monestir. És una flor pel terbolí sembrada, que si la veure el cel amb sa rosada, per ell los segles la veuran florir. Contempla Guifre la seva obra feta. Ara que a mi la vara mort m'espera, una mercè us demano, és la darrera. Plantau la creu del Canigó al vell cim, que Déu alçats los amorosos braços i endreça les mirades i los passos i esborra en la muntanya el meu crim. Tots hi anirem, los monjos d'eixa terra, Oliva li respon, i al front la serra durà com temple lo signe de la creu, i amb los salms desniant-ne les cantúries, los àngels hi vindran a voladúries, eix colomar de fades, a fer seu.
anems amb flor de neu. De fulla en fulla vostra corona d'or se va desfent. L'ovol de nostres il·lusions s'esbulla com un esbar de papallons al vent. Deixem aquesta cima sobirana. I en alguna illa de la mar llunyana, on deguérem segles a sortir, tot recordant la terra catalana, anem a enamorar. Fa anys, avui mateix, en aquesta hora, jo seia cim gentil. Els besos de l'aurora volaven per son front com les abelles pel front de les ponzelles que en sa brosta desclou l'alè d'abril. I avui, aquesta cima que guarda la petjada de son peu, amb quan mon cor estima, tinc de donar l'adeu. Muntanya regalada són les de Canigó. Per mi veu són estades. Més ara no ho són. No. Doncs què us heu fet, superbes abadies? Mercèbol, Serra Bona i Sant Miquel. I tu, decrèpit Sant Martí, complies aquestes valls de salms i melodies, la terra d'àngels i de sants, el cel. Dels romànics altars no en queda rastre, del claustre bizantí no en queda res. Caigueren les imatges de l'abastre i s'apagà sa llàntia com un astre que en Canigó no s'encendrà mai més. Com dos gegants d'una legió sagrada, sols encara hi ha drets dos campanars. Són els monjos darrers de l'encontrada, que han de partir per última vegada, contemplen l'enderroc de sus altars. Són dues formidables sentinelles que en lo conflent posar l'eternitat. Una nit fosca el seu germà parlava-lo de cuixar. Doncs, que has perdut la veu. Alguna hora ton cant me desvetllava i ma veu a la teva entrelligava cada matí per beneir a Déu. Campanes ja no tinc, li responia l'oferreny campanar de Sant Martí. Oh, qui pogués tornar-me-les un dia. Per tocar morts pels monjos les voldria, per tocar morts pels monjos. Que tristos, ai, que tristos me deixaren. Tot una tarda los vaig plorar. Set vegades per veure'm s'agiraren. Jo guai tu fa 100 anys per on baixaren. Tu que vius més avall no els veus tornar. No, pel camí de Codalet i Prada, sols minaires, Oviro i llauradors. Diu que torna a son arbre la nevada. Més ai, la que deixà nostra brancada no hi cantarà mai més dolços amors. Mai més. Mai més. Ells jauen sota terra, nosaltres damunt seu anam caient. Lo segle que ens deu tant ara ens aterra. Ens són oblit nostra grandor en terra i ossos i glòries i records se'ns ven. Abans de gaire me de forma ossada blanquejaran la vall de Codalet. L'ofront me pesa més i a la vesprada, quan visita la lluna l'encontrada, tota s'estranya de trobar-me dret. Vaig a jaure'm també. Deixes altures, tu baixaràs a reposar amb mi. I ai, qui llaura les nostres sepultures no sabrà dir a les edats futures on foren Sant Miquel i Sant Martí.
Així és un vespre els dos cloquers parlaven. Més l'endemà al matí, al sortir el sol, recomençar amb els càntics que ells acaben, els tudons amb l'aurera conversaven, amb l'estrella del dia el rossinyol, somrigué la muntanya engallardida, com si estrenàs un verdejat mantell. Mostràs com núvia, de joiells guarnida, i de ses mil congestes la florida blanca es vendí com taronger novell. Lo que un segle vestí, l'altre ho aterra. Més resta sempre el monument de Déu. I la tempesta, el torb, l'odi i la guerra. El canigó no el tiraran a terra. No es brancaran l'altívol, Pirineu. Muntanyes regalades són les de Canigó. Per mi veus són estades, més ara no ho són.